Per la unitat de trasplantament renal de l'Hospital Clínic va ser molt important des del primer moment saber com estaven els pacients i com els trasplantats vivien aquesta situació sanitària a casa. La resposta va ser molt satisfactòria, un 63% dels trasplantats va respondre. Això posa de manifest la fidelització dels trasplantats envers l'hospital. I les principals conclusions d'aquesta anàlisi són, en primer lloc, que els trasplantats tenen percepció clara de gravetat i, per tant, tenien molt clar que si s'infectaven per ells seria greu o inclús la seva vida podria estar en risc. Això va fer que en un 99,7% dels casos els trasplantats prenguessin distància social, per tant, ells van fer molt bé el confinament. Per ells el confinament no és un problema, estan força acostumats. Per ells és pitjor trobar-se malament o sentir-se molt immunodeprimits, en paraules textuals que ells ens deien. Si analitzem les eines que la pandèmia ha posat sobre la taula, com el teletreball, el confinament en aquesta població els ha afectat poc. És una població gran, un percentatge molt alt són jubilats i, per tant, ja no estaven treballant. I si analitzem el contacte amb l'hospital, hem de dir que realment hi ha hagut contacte. Només un 5,5% dels trasplantats han anat a urgències. El 55% s'han posat en contacte amb el seu especialista i el contacte ha estat principalment a través de la trucada telefònica. Per tant, el que hem après és que realment els trasplantats volien contacte amb els professionals i que una bona eina ha sigut el telèfon, una bona eina ha sigut la visita no presencial.